Els més petits del poble de Corró d'Amunt també han pogut gaudir al màxim la festa major. El joc de la cadira, l'estirada de corda i el joc del mocador són una de les activitats que han pogut dur a terme. Fora consoles, ordinadors i mòbils, perquè ara toca recordar jocs tradicionals amb els que es divertien els més grans del poble. Aquesta tarda, pues, intentant recuperar una mica els jocs tradicionals que els nostres avantpassats havien fet i que es distreien sempre que sortien al pati de l'escola, sempre que es trobaven, i, bueno, i fer una mica de poble. Un espectacle d'una companyia de circ va servir per complementar l'activitat, un acte que deixava bocabadats als nens i alhora els feien participar en l'espectacle. Mentrestant, els no tan petits del poble preparaven el sopar popular de festa major. Les expectatives per la quantitat de persones era més elevada que l'any passat. De moment tenim 80, esperem arribar a l'OC. No, no sé com anirà, però bueno, de moment tenim 80. Soparem de primer entre mesos, con ensaladilla rosa, i després pollastre amb pruna i pinyons. Una tarda plena de tradicions ha acabat amb la panxa plena de tots els assistents.